La de la capital del rei és una economia en plena transformació. Inca deixa de banda el sector industrial més tradicional, el manufacturer basat en el cuir i el calçat, i cada vegada pren més protagonisme al sector serveis, com s'observa al gràfic. Tant que des del 2009 fins a dia d'avui s'han tancat més de la meitat de les empreses que s'hi dedicaven. La darrera anunciada, la fàbrica Georges. Quan una empresa d'aquesta es tanca, d'alguna manera el que s'està posant de manifest és aquesta pèrdua de competitivitat que d'any en any ha anat arrossegant, en concret aquesta empresa, però que estan arrossegant molt bona part dels sectors productius de l'Herbalear. Els representants dels treballadors s'han reunit avui amb la directora general de Treball i el director del SOIP, que s'han oferit a mediar entre les parts. Es preveu que demà comenci la negociació entre el comitè i l'empresa. Lo que sí que hemos ofrecido es que en el caso de que el expediente finalice con la extinción de estos contratos, desde el SOI se pondrá en marcha un sistema de recolocación de estos trabajadores, de alguna manera a ver si podemos buscarles una solución a su situación laboral. Mentrestant, bona part d'Europa està fent esforços per reindustrialitzar-se, tot aprofitant la tecnologia i la segmentació de les cadenes de producció. Aquí, a Balears, el govern ja prepara un pla industrial que espera tenir enllestit en guany. Sovint pensam sempre en el lloc de feina que perdem, però no pensam també que s'ha perd molt de coneixement productiu, molta capacitat de seguir produint un béns i uns serveis, damunt dels quals Inca i concretament aquestes empreses tenen molta d'experiència. Hem d'innovar, hem de modernitzar el que és, diguéssim, els processos productius, el que són els actius fixes, el que és tot el procés industrial. Sobre la taula, Balears té el repte de redefinir la seva economia sense perdre les bases de coneixement que ens han atessorat al passat. M'estranyo, la gent no digui llibre, sigui un altre que sí.